La història també ens parla a través dels ossos dels esquelets femenins trobats en contextos arqueològics, com el cas de la famosa Senyora de les Muntanyes, que la tenim aquí, un esquelet d'una dona que es va trobar al fons d'una cavitat, al fons d'una cova, especialment guarnida amb collarets, amb braçalets i envoltada d'altres esquelets. Creiem que va ser una dona important, una dona diferent de la prehistòria. El Laboratori d'Antropologia és l'espai on tenim cura d'aquestes restes que han aparegut en contextos arqueològics, és l'espai on les netegem, on les estudiem i on intentem saber qui eren, com eren i què els hi va passar a aquestes dones. Aquí damunt de la taula tenim diferents esquelets femenins de diferents edats, des d'una bebè, una nadó molt petiteta, que és aquest esquelet tan petitet, una nena, una noia jove i uns esquelets d'edat adulta més avançada. Totes elles són les restes de les protagonistes de la nostra història. A partir de l'estudi de l'esquelet al laboratori podem veure signes que ens parlen de quines activitats haurien fet aquestes dones, quines activitats físiques haurien fet. Sobretot són signes que veiem a través de la remodelació esquelètica, perquè el nostre esquelet, mentre estem vius, és un òrgan viu, és un òrgan que es pot remodelar segons quines activitats fem. Per exemple, aquí tenim aquest esquelet femení, doncs a nivell dels braços, i podem veure les zones d'inserció muscular i, per tant, una persona que tingui una musculatura molt desenvolupada, aquest esquelet tindrà uns relleus musculars més importants. Aquí tenim tot d'húmers femenins amb la seva remodelació esquelètica que ens parla de si tenien més o menys musculatura, si havien fet més o menys activitats vinculades amb el moviment dels braços i de tota la musculatura de l'espatlla. A part d'aquests signes d'activitat que veiem en l'esquelet, també podem veure signes de patologia, signes d'anomalies o carències, com seria el cas de tot el que són les malalties d'etiologia metabòlico-carencial, que ens parlen d'aquestes deficiències alimentàries, deficiències de vitamines o de ferro. Això ho veiem en forma de porositats, d'estries, d'alteracions a la superfície cortical de l'os. El futur de les dones passa per estudiar i integrar aquest passat en femení i des de l'antropologia física i forense podem contribuir en aquest coneixement.